continuem la ruta i sortim de Regensburg o Ratisbona, passarem per Potterstein, Sommerach, Würzburg, Simmershofen i acabarem a Rothenburg. Bon dia, avui dissabte. Marxem de Regensburg, donant per visitat ahir a la ciutat, ja que ahir ens ho vam polir tot. I com que fa un dia molt rúfol, continuem el nostre camí. I ens anem cap a on, Jordi? Cap a... hòstia. Cap a Hòstia, no? No me'n recordo, un nom molt raro. Pottenstein. Ah, Pottenstein, és veritat. Exacte. Pottenstein. I d'allà després que anirem cap a Bamberg. Oye, Siri. Siri, oye, Siri. Marxús, on som? Aquí no ho sabem. No, és que no tenim cobertura. Com es diu aquest poble? No sabem on som? Hem vist una cosa bonica i ens hem parat. Aquí veig que hi ha una pensió que diu Hotel Pension Putlachtal. No sé si això deu ser el nom del poble. Putlachtal. Bueno, ja averiguarem el nom del poble, però és curiós, perquè hi ha unes roques molt curioses. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, my dear, for old lang syne. We'll talk a cup of kindness yet for days. El paisatge ja va canviant, La cosa ja és més... Bueno, home. Aquí tenim les torres d'alta tensió. Hem trobat un càmping a la població de Sommerach. El càmping és el Katzenkopf o alguna cosa així. I ara anem a preparar el dinar. La plaça és xula, estem pràcticament solets aquí. Tothom està més enllà. Hola Jordi, què fas?
Mira, fent el dinerito. Així, perquè són les 4 i alguna ja, Quan eh? les 4 hi ha hagut les 5. Ai, va, les 5, va. Mira, les 5 en punt. Bueno, tot arriba, tot arriba. Clar que sí. Bon dia, estem molt bé. Com va dir? On som? Hem arribat a un poble que no el preteníem, Somerac. Somerac. Sí. Bueno. I és molt xulo perquè el càmping està al costat mateix del poble, que anem a visitar, i promet ser molt bonic. No, La primera porta és la d'entrada. què? És bonic, eh? Has trobat l'església? Anem a ello, sí, tothom va cap allà. Tothom va cap allà? Vicente? Eh? ¿Dónde va Vicente? Escolta, però si no trobem l'església no passa res, eh? No, sí que la trobarem. I tant, no ens anirem a dormir fins que no la trobem. Collons. Be forgot and never brought to mind. Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, my dear. For old lang syne, we'll talk a cup. Seguim passejant, veient com cau la tarda, per Somerac. Que És un poble petit, poca gent. Hem trobat per casualitat, però és molt maco. Seguim passejant per Somerac. La tarda ja ha caigut i la nit està a punt d'arribar. Aviat tornarem a casa, tancats a la furga, esperant un altre dia i una altra jornada, a veure què tal anirà. Maria Teresa, com anirà tot això? Esperem que vagi bé i que puguem continuar el nostre viatge. Tot això. Seguim a Somerac. Sembla un poble que sigui com emmurallat. No, segur. Una muralla petiteta. Hi ha diferents portes d'entrada. Com això, faig jo. Sí. Marxem del càmping de Somerac, camí de Wurzburg. Wurzburg. Avui està tot emboirat Ui, mira, aquí hi ha una àrea d'autocampany. i anem a seguir el camí. Jesus, the Savior is here. Què? On som, Maria Teresa? Estem a Würzburg. I allà dalt, si enfoques, allò és la fortalesa de Marienberg. I cap allà tenim el centre de la ciutat. Ens trobem a Wolfsburg, com es diu, el pont? El pont vell, Old Main Bridge. El Old Main Bridge, que seria el pont vell. Peaceful night, child of heaven, oh,
Montbell? No, riu Main. El riu Main. És el riu Main. Was that happy Escolta, és molt xulo això, Sí, no? Té un aire medieval molt maco. El pont vell aquest. I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. És diumenge, està tot tancat, però està molt xulo. That's the thing about you. Ens trobem a la Marketplace i aquí tenim la Marian Church, o jo què sé, l'església de Maria. You're all I missed. Baby, it took just Una plaça enorme. I aquí tenim a la Maria Teresa, caminant Per la Marketplace. per la Marketplace. the rest Normal, of que avui diumenge hi ha poca gent. Hi ha un forn. No podem comprar res per esmorzar? No podríem. Baby, it takes just one kiss. Many years have gone by. Many tears have dried out. I know that I will be with you as long as you still want me to. All the things we've been. Sí, estem comentant que és molt curiós. Estem aquí en un carrer, no hi ha cotxes, hi ha com una pau, una tranquil·litat. Només es veu algun tramvia, mira, i ara puja un tren turístic. L'altra banda del carrer no hi ha res, està el carrer buit. Hi ha una cultura aquí de realment a les ciutats, al centre de la ciutat, no hi ha trànsit. Was letting you in from that moment. I knew that you were all I missed. Ens trobem a l'església de New Munster. Es tracta d'una església romànica construïda al segle XII. Finally let go. The rest És que aquesta és la catedral o no? Doncs ara ja estic, no sé, estic que no sé. No sabem si és la catedral, però jo ho gravo. És la catedral, això. Sembla ser que Sí, sí. és la catedral, sí. Sí, és la catedral, m'està confirmant la Maria Teresa. M'està Ho diu el confirmant que el Google diu que això és la catedral. the best thing I did, and I want you to know, was letting you in from that moment. I knew that you were all I missed. Baby, it took just Ens trobem a la Residence Place a Wolfsburg arms. I can finally let go. i ara ens trobem davant de la font Franconia. You made sure I'm all you missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause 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 'cause
Anem a entrar als Does it jardins take to be happy? del Palau How aquest. many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go? La funció principal d'aquest edifici va ser residència dels bisbes de Würzburg. És una de les obres del barroc més importants d'Alemanya. Els jardins de la cort, la plaça de la residència i la pròpia residència Würzburg van ser declarats Patrimoni de la Humanitat a l'any 1981. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand. Que fas caca, Maria Teresa? Now I won't let you go. 'Cause I found all the answers in you. Ooh, ooh, Escolta, fas coses molt rares, eh? Tothom t'estava mirant. ooh. A veure què és gravat. Ai, mira com cauen les fulles. Hòstia, això sí que està de tardor total, eh? If I got you, we don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. All of my scars start to heal when I'm with you, and I can't explain how I feel when I'm with you. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. Està xulo. Just come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand. You're all that I have. Now I won't let you go. 'Cause I found all the answers in you. Ooh, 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 ooh. Take me away. I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Baby, I just found the answers. Baby, I just found the answers in you. La gent aquí és típic, venen aquí, fan cua i compren una copa de vi. És un clàssic beure vi aquí. Take me anywhere that you want. I don't even care if we come back again. And as long as the stars are shining above us, then I just wanna be where you are. Ja hem deixat enrere Würzburg i hem arribat a un càmping xulíssim. Està mig buit, s'està de conya. Com es diu aquest càmping, Tere? Paradís Franca. Paradís Franc. Sí. Fa solet, fa un dia de conya. Estem quasi bé sols, a més a més. Mira, està el càmping, Genial. mig sol. I espectacular. Tenim aigua a la parcel·la. Tenim l'electricitat super a prop. És molt xulo aquest càmping. Hem pogut fer una rentadora. Per cert que s'està rentant, a veure què tal. I ara anem a fer el dinerito. Mira. Ai, quin dinar. Sí, amb aquest solet. Mira, te'l dic, sembla que hagi trobat a l'estiu. Sí, Crem de cara a l'hivern. Hòstia, no, però fa calor. Fa molta calor. Bueno, tampoc no tanta calor, el que passa és que estaves cuinant i fent coses. Salut. Ep, Salut. salut. And I know that we are not getting
as long as there is time, I will walk beside you, 'cause I just wanna be where you are. Aquest càmping ens ha agradat molt i ens hi quedarem 2 dies. 'Cause És molt rural. I feel no fear. Una hora de llum de tarda molt maca. All my wounds are healed when I'm with you. Què fem? A veure, Cap on anem? 10 minuts d'aquell poble. Escape. Cap aquí, aquest conjunt de cases, que no sé si hi ha alguna església o no. Escolta, deixa't estar a les esglésies. Be where you are. Què has dit que era això? Un castell de... Aquell de Walkershofen. Castell de Walkershofen. Que són bodes i comuniones. Sí. I què fa aquest aquí? Ha sortit el vídeo. Mira. Mixus, què fas? Gat. 'Cause with you, I feel no fear. And when you hold me, all my wounds are healed. When I'm with you, I feel safe. There is Estem a la Heilig Creus Chapel. Capel. Escolta, és una capella, això. Bon dia, dilluns dia 10. Sortim del càmping i ens acostarem a Rothenburg. En un kilómetro, gira a la derecha por Kreisstraße NEA50. Allà. I aleshores també aprofitarem per parar a Monedeca per comprar moltes coses que estem molt fotuts. El dia és aixecat maco. Avui tornarem a dormir al mateix càmping, que ens agrada molt, i a continuar. Sí, Jordi, què? Bé, sí, estem molt bé, és una zona molt xula, és una zona molt rural, de gens turístic, ens sentim molt és el que t'agrada a còmodes, tu, eh? m'agrada molt, molt. M'agrada molt la passejada que vam fer ahir a la tarda, Sí, va ser guai, sí. molt guai. Bueno, anem A la veient. derecha por Kreisstraße NEA50. Different eyes lead to new heights, new views. Together we color the world. Discovering self to know how to grow. Genius takes many shapes. Acabem d'arribar a Rothenburg, hem aparcat i ara anem a veure una miqueta la ciutat. Normal doesn't exist. Estem entrant a la ciutat per aquesta porta. Quina és aquesta porta?
Gol. Ai, La Porta Gala. Gallows. La Gallows Portus. Gate. Gate Portus. Portus. Portus Gate. Que no em respira. Together we open worlds. Different eyes lead to new heights, new views. Together we color the world. Through my eyes I see different than you. Together we open new worlds. Different eyes lead to new heights, new views. Together we color the world. Together we color the world. How come the stars come to shine when it's dark from so far away and show us where we are? What makes the sun go to sleep every night and what's it dreaming of? I wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me. Estem en una casa que es diu la Plon Plain. No sé. La Maria Teresa m'ha fet caminar molt per poder venir fins a veure aquesta casa. Deu ser alguna Really important. makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. Ens trobem davant d'una casa anomenada Gerlachmiede. No sé, era una altra casa que m'ha fet caminar a la Tere. Tenim 2 hores de pàrquing i m'ha fet caminar per tots uns carrers que no hi ha ningú. Però la veritat és que aquí al final, doncs mira, és xula la casa. És xula. Jo no sé com s'ho fa la tia, però sempre troba coses interessants. Bueno, a més ara, mira, ara ve un cotxe per aquí Really autèntic. makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. Makes me wonder. Oh, I wonder. Tenim aquí, davant, una altra porta de la ciutat de Rothenburg. És una ciutat que està emmurallada i té diferents portes d'entrada. Aquesta és una d'elles. Show us where we are. I remember those days we were young and had nothing to do. I used to pick you up and drive to a place we could talk for hours. Sometimes we'd run out of words to say, but we didn't mind. 'Cause we could lay on the ground and just stare into each other's eyes. And I remember when you kissed me, I felt the taste of your lipstick, even the breath of your ripped jeans. I can still see it all. We ran on top of buildings, just like a scene from a movie, living our life on the edge, and we'd never trip and fall, never trip and fall. Never trip and fall, trip and fall.
Drinking liquor out the bottle at a party we knew no one there. And we didn't even care if we stayed out all night, 'cause we always had each other, always had each other, always had each other. We always had each other. Bueno, anem a dinar. Aquí amb la tele. Mira quin arròs. Ensenya l'arròs. L'arròs, quin arròs. El potaje d'avui Escolta, és potaje... un mix de macarrons amb arròs. No, és És un arròs com es diu allò? A la bolognesa. un arròs dos delícies. Sense tomàquet, perquè el tomàquet no el veig per És enlloç. un arròs dos delícies. On és el tomàquet? No, és que no hi ha tomàquet. No he vist però no s'enfaina? No. Mare de Déu. Un altre dia, no cal. Mare de Déu, avui dinarem fatal. Escolta. Menjar de gos. No, escolta, no és amb això, mala. I thought that it Posa més xulina a l'hora de fer creps. Què? Quina posa més xula a l'hora de fer creps. Què en fem, dos? Sí, no? Ui, s'ha enganxat. even the breath of your jeans, I can still see it all.